trets generals com a infermera, per mi el millor és cuidar. Jo vaig decidir ser infermer arrel d'un ingrés de l'àvia de la meva xicota i arrel d'aquelles visites que vam fer jo vaig veure com es desenvolupava la feina del personal d'infermer, la cura que tenien d'ella, i se'm va despertar aquest interès per estudiar aquesta professió. Jo l'habilitat, per mi la més important és la capacitat de poder empatitzar amb la persona que estem atenent, que hem de ser capaços de contextualitzar aquesta persona, saber quina història de vida té, quina motxilla porta, com està vivint aquesta malaltia, i només així serem capaços realment de poder-la ajudar. Sinceritat, respecte, compromís, sobretot, compromís amb la societat, compromís amb nosaltres mateixos, no? Inquietud, també, curiositat per formar-te, no quedar-te amb els coneixements que vas tenir en el teu moment fa 25 anys o 30 quan vas estudiar. Tenim moltes infermeres liderant fantàsticament bé equips d'atenció primària, tenim infermeres docents a les universitats, infermeres amb alts càrrecs de gestió. Realment hem demostrat que estem molt ben formades, que som molt capaces, i amb el futur el canvi que m'agradaria que hi hagués seria aquest, no? Que a nivell d'entorn es valorés realment la professionalitat d'infermeria.